Jotaro! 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 Calla ja! No fas tant temperi, meuca escandalosa! L'estranya aventura del Jojo, part 3. Croades còsmiques. M'ha posseït un esperit maligne. No sé el que em pot arribar a fer, però és realment esgarrifós. Ven amb mi i t'ajudaré a arribar a casa. No fotis. I dius que em vols ajudar? Com ho faràs, si es pot saber? Et toca, amb tu! Sí, senyor! Ja t'he avisat! Però no m'escoltes! Tinc la sensació d'estar sent observat. Deixaré que s'acostin a mi. Si aquest és el destí, posaré punt i final al destí. Jo, en Jotaro Kujo, des que vaig néixer, he tingut com una maledicció. De totes maneres, fins i tot un noi com jo no suporta les injustícies. Ni la víctima ni la societat poden veure el que fan els nostres estants. I això vol dir que el teu jutge seré jo. L'estranya aventura del Jojo. Croades còsmiques. Estrenada mundialment el 2014. A continuació, un avenç especial dels capítols inicials. Què és tant temperi? Meuques escandaloses! Jojo, m'ha parlat. No fotem. Continuarà.